Ja començo jo, no passa res. La càmera t'està focant. Sí, està bé, està perfecte. Bona tarda a tots. Som el grup format per la Patri Ruiz, per la Berta Bello, que avui me'n recordo, i per la Mercè Folguera, que les tres som residents del Cap de Valldorets i avui farem una sessió sobre el dolor toràcic en edat pediàtrica perquè hem pensat que, com que a les urgències del Cap de Sant Cugat també es visiten nens, estaria bé fer un repàs sobre una patologia que potser no la veiem cada dia, però que hem d'estar al tanto quan tinguem un nen així a urgències i la que hem d'atendre nosaltres que no hi hagi pediatre, hem d'estar al tanto amb certs punts que comentarem a continuació. Jo? Sí. Primer de tot, quan tenim un pacient, un nen que ve per dolor toràcic, el primer que hem de fer és distingir les causes cardíaques de les causes no cardíaques. I llavors, per fer-ho, hem de seguir una sèrie de passos que després explicarem. I finalment, la Patrícia ens presentarà 3 casos clínics per aplicar el que expliquem durant la presentació. Llavors, les causes no cardíaques són més freqüents que les cardíaques en els nens. La més freqüent de totes és la causa idiopàtica, és a dir, aquells casos que no identifiquem cap causa orgànica ni cap causa psiquiàtrica que expliqui què li està passant al nen. Solen ser dolors aguts i breus, no tenen per què estar relacionats amb l'activitat física i sol haver un component important psicològic. Després tenim les causes musculoesquelètiques, de les causes que tenen etiologia coneguda són les més freqüents. Llavors solen ser un dolor que es relaciona amb el moviment, que si tu reprodueixes aquell moviment, el nen es queixa que li fa mal, i solen estar relacionats amb causes o traumatismes menors o per tensió muscular. Llavors algunes causes serien un esguins, una costocondritis, el síndrome del pinçament precordial o, per exemple, el síndrome de la costella lliscant a nivell de les costelles flotants. Les causes psicògenes són la tercera causa més freqüent, solen presentar-se més en adolescents i sobretot en noies. La clínica, en aquest cas, sol estar relacionada amb altres símptomes que puguin somatitzar, com per exemple dolors abdominals inespecífics o cefalees o fins i tot alteracions del son com insomni. Llavors es relaciona bastant amb ansietats, depressions i altres símptomes psicològics o psiquiàtrics. I després tenim les causes respiratòries. Les causes respiratòries les hem de pensar en aquells pacients que presentin altra clínica a part del dolor toràcica, com pot ser tos, febre, dísnia. Llavors, la tos com a tal ja és una causa important de dolor toràcic, ja sigui per irritació de les vies aèries o pel sobreesforç que genera tenir una tos persistent que pugui provocar pneumònia o qualsevol d'aquestes malalties. Llavors, l'anamnesi i l'exploració ens orientaria bastant a distingir. La més freqüent és l'asma d'esforç, que no sempre presenta sibilants i l'hem de pensar en els nens, inclús quan tenen una auscultació normal. Després tenim les causes gastrointestinals, que són molt poc freqüents. En els nens més petits hem de pensar sempre en els cossos estranys. I després, una altra causa seria el reflux, que explicarien això, amb cremor, que relaciona després de menjar, que empitjora amb el decúbit. I finalment, les menys freqüents són les causes cutànies, com podria ser, per exemple, un herpes zòster, que és un dolor que segueix un dermatoma, mirar que no hi hagi lesions cutànies, vesícules, o, per exemple, dolor a nivell de la mama, sobretot en noies. D'acord, doncs dins de les causes cardíaques faré un petit repasset de les 3 etiologies més freqüents, que serien les alteracions congènites, en segon lloc les alteracions que siguin adquirides i, per últim, les arrítmies. Les causes cardíaques de dolor toràcic representen entre un 1 i un 4% dels casos, o sigui, és la porció menys freqüent dins del diagnòstic diferencial de causes de dolor toràcic. Dins de les alteracions congènites podem trobar-nos que en la majoria dels casos no presenten símptomes, que quan tenen símptomes el que veiem és que és un dolor retroesternal que es presenta amb activitat física intensa i, en canvi, en la clínica que seria més aviat en els adults, en nens que s'apropen a l'etapa adulta, seria un síncope o a vegades també clínica isquèmica, que és un síndrome coronari agut. Bé, pel que fa a les alteracions cardíaques congènites, tindríem 5 patologies, bàsicament. En primer lloc, parlarem de la miocardiopatia hipertròfica, que la causa més freqüent de manera de presentació més freqüent de totes seria el síncope, un síncope cardiogènic que no té pròdroms, que es presenta de cop i volta, que el pacient no acostuma a recordar res del que ha passat en l'episodi i que quan es desperta es troba al terra i no sap què ha passat.
En aquesta imatge aquí veiem un ventricle esquerre hipertròfic, que seria l'evolució que tindria a nivell d'imatge a través d'una ecocardiografia. En segon lloc, tindríem l'estenosi aòrtica, que també és una patologia que passa desapercebuda i que quan es presenta sol ser ja que la clínica ja està en una etapa avançada i normalment dona dolor si tens una estenosi severa. Pel que fa al prolapse de la vàlvula mitral, normalment el que hem de pensar és que estigui associat a alteracions del teixit connectiu, o més ben dit, també si tenim un nen que presenti algun tipus de patologia que estigui relacionada amb alteracions del teixit connectiu, pensar en demanar-li un ecocardio per estudiar tota l'ecoestructura del cor, però sobretot la vàlvula mitral. Després també podem tenir alteracions cardíaques coronàries congènites, que, per exemple, naixements de la coronària dreta de forma anòmala, que té un naixement molt posterior, i això ja genera que l'estructura coronària sigui diferent i, per tant, més facilitat per tenir un síndrome coronari agut. I, per últim, cardiopaties que hagin estat intervingudes. Hem de tenir en compte sempre, òbviament, sempre que visitem un pacient els seus antecedents patològics, interrogar-los, i en persones que siguin nens que hagin estat intervinguts durant la transposició de grans artèries, hem de tenir en compte que tenen una distorsió del trajecte de les artèries que el que fa és afavorir la isquèmia. I, per tant, un dolor toràcic amb un nen amb aquest antecedent és un criteri per fer-li un electro i per mirar-nos amb molt carinyo. Pel que fa a les causes cardíaques adquirides, en primer lloc parlem de les inflamatòries, que el més freqüent serien les infeccions, ja siguin víriques, bacterianes o fúngiques. El més freqüent de tot serien les víriques i seria bàsicament la patologia més freqüent la pericarditis, que també podem tenir una miopericarditis, però el més freqüent seria la pericarditis. Normalment la pericarditis es presenta amb febre, és un dolor que és molt característic, que augmenta amb el decúbit i amb la inspiració profunda i que millora amb la pregària mametana. A vegades podem trobar frec pericàrdic, però no sempre el trobarem, d'acord? I les complicacions serien la miopericarditis i la miocarditis. També podem trobar-nos nens que hagin estat intervinguts d'una pericardiotomia, d'acord? I pensar que amb aquest antecedent, nens que hagin estat intervinguts així fa menys d'un mes, pensar que si un pacient d'aquests presenta febre, un dolor pericardític, que tingui un frec pleural, el que hem de descartar sobretot és que no és un taponament cardíac i a nivell d'analític el que podem trobar és una elevació dels reactants de fase aguda, una leucocitosi amb desviació a l'esquerra i el més important és que hem de fer un ecocardi per diagnosticar-ho i sobretot veure si ja va ser un pericàrdic o no. Això seria un criteri, òbviament, per derivar-lo urgentment a l'hospital. Després, persones que tinguin trastorns del teixit connectiu, que ho he comentat abans, com un síndrome de Marfan o un Ehlers-Danlos, el més freqüent que els pot passar és que facin un aneurisma o una dissecció aòrtica. Per tant, pacients amb dolor toràcic i aquest antecedent, pensar en que hem de descartar que no hi hagi una dissecció aòrtica. En pacients que tinguin d'antecedent una malaltia de Kawasaki, com que és una malaltia inflamatòria, el que genera aquesta inflamació és que hi hagi unes zones de cicatrització anòmala a la coronària que generen uns aneurismes i això són zones d'estenosi, que per tant això el que afavoreix és la isquèmia. I per tant, sempre un pacient que tingui aquest antecedent de malaltia de Kawasaki més dolor toràcic, hem de descartar una isquèmia. Per últim, també parla del consum de cocaïna, que en nens petits seria una cosa molt raro, però en edat que s'apropa, amb els adolescents, persones que ja s'apropen a l'edat adulta, és una cosa que també hem de tenir en compte, encara que sigui poc freqüent. Les sèries dels Estats Units parlen que els nens i nenes de més de 12 anys, un 14% d'aquests pacients refereixen o admeten haver consumit cocaïna una vegada o més. Aleshores, el consum de cocaïna el que pot generar és una isquèmia per un tema de microcirculació o una alteració del ritme. Aleshores, en adolescents és una causa que també hem de descartar. I per últim de tot parlaré sobre les arrítmies, que és la tercera de les etiologies dins de les causes cardíaques. Normalment els nens el que expliquen, i els adults també, és una sensació de palpitacions que normalment en aquestes edats té un inici i un final brusc.
A vegades en nens que són molt més petits no saben diferenciar el dolor toràcic de les palpitacions i aleshores ho refereixen tot com a dolor toràcic. Aleshores, tenir en compte que quan es parla de dolor toràcic són nens molt petitets, pensar que no siguin unes palpitacions. Si són crisis prolongades, el que pot generar és una isquèmia subendocàrdica, i aleshores hem d'estar al tanto d'això. El més freqüent en les arrítmies en edat pediàtrica són les taquicàrdies paroxístiques supraventriculars, que n'hi ha de diferents tipus, i també una causa molt freqüent, que és benigna, seria l'extrasístole ventricular, que si no és molt simptomàtica no cal fer res. En aquestes imatges veuríem a la primera imatge una extrasístole ventricular i l'electrode de baix seria una TPCV. Llavors ens ve un nen amb dolor toràcic i què fem? Doncs el primer que hem de fer és valorar el risc vital del pacient, és a dir, identificar els signes de gravetat. Si presenta cianosi, si presenta pal·lidesa, si manté tensions, si està conscient, si té polsos simètrics, qualsevol cosa que ens pugui cridar l'atenció que aquest pacient pugui tirar cap a un estat d'inestabilitat hemodinàmica que ens hagi de preocupar i haver de córrer. Llavors, un cop veiem que el pacient no presenta signes d'alarma i que està estable, el que hem de fer és fer una bona història clínica. Llavors, què hem de preguntar? Hem de preguntar amb antecedents familiars de cara a pensar en malalties genètiques que puguin ser la causa d'aquest quadre. És a dir, si té alguna malaltia genètica de causa cardíaca, si hi ha hagut antecedents de síncopes o mors sobtades d'etiologia desconeguda a la família, si hi ha antecedents familiars d'arrítmies, síndromes de Brugada, de miocardiopaties, alteracions del teixit connectiu, pel que ha explicat ara la Mercè, que puguin fer que aquell pacient sigui més propens a tenir, sobretot, causes cardíaques d'aquest dolor toràcic. Després hem de pensar quins problemes té aquell nen i quina clínica presenta de cara a orientar el quadre. És a dir, si hi ha hagut un traumatisme que expliqui el dolor, si presenta simptomatologia que acompanyi el quadre que ens pugui fer pensar en una etiologia infecciosa o en un quadre abdominal que s'irradia el tòrax, o un quadre respiratori, si el pacient ja tenia alguna cardiopatia coneguda. No, pero por ejemplo, ¿sabéis que en el puñetero parque hay una piscina de fondo? Bueno. Hay Paradís, al final de todo tiene una piscina. Es que nosotros podríamos ir a la piscina de todos. Como que yo nunca he visto en Valparadís una piscina. Podeu tancar el micro, sisplau? Vigila que tothom tingui el micro tancat. No, o sea, sí, del Tarrasa Sud hasta aquí. Pues el parque De Terrassa Sud. al final de todo tiene una piscina que no está abierta. ¿Pero es pública? Sí. Com s'ha de O sea, fer? yo lo veo en plan. Yo siempre diré que sea un post de la playa. Que la gente lo ve una movida, pero hola, entre semana un post en la playa. Ai, Déu meu. A ver, yo lo Sí, veo. nos bañamos en noviembre. A veure, O sea, yo lo veo total. ara veig. Ja, crec que ja Ara. està. Ara. Molt bé, vinga, torna. Vale. Sí. Vale. Doncs això, llavors també hem de pensar en si l'han intervingut d'alguna cosa. Primera, si l'han intervingut d'alguna a nivell toràcic que pugui explicar el dolor, i segona, si l'han intervingut i el pacient, per exemple, ha estat immobilitzat i pugui, per exemple, tenir un TEP o qualsevol causa de dolor toràcic. I després mirar si en l'entorn del pacient familiar, en l'escola, hi ha hagut alguna alteració aguda o algun canvi que pugui explicar alguna causa psicològica d'aquest dolor. Llavors, un cop tenim els antecedents, hem de mirar com és aquest dolor, és a dir, quines característiques té. Si té un inici agut, si és més subagut, si és un dolor crònic, quin tipus de dolor té, si és opressiu, si no, on es localitza, si s'irradia. Després pensar en la intensitat del dolor, si l'inici i el final, per exemple, en el cas d'unes palpitacions, de dir, comença en aquest punt i acaba, o si el dolor és intermitent, una mica si respon a fàrmacs, qualsevol cosa que ens pugui ajudar a orientar el dolor i a veure, a pensar quina causa seria la que li està causant aquest dolor. Llavors, hi ha una sèrie de... Bueno, és igual. Per exemple, què? Res, perdó. Per exemple, si ens trobem amb un dolor que pel que sigui es modifica amb el moviment o varia amb la respiració, segurament hem de descartar una causa cardíaca, perquè un dolor cardíac el que ens explicaria més és un dolor que es relacioni amb l'esforç i que segurament no està tan ben localitzat. Després, si per exemple ens expliquen un dolor que es modifica amb la respiració o ens diu que empitjora amb la inspiració, que millora quan s'inclina cap endavant, segurament abans de pensar en una causa isquèmica presentaríem una pericarditis. Ens hem una mica orientar el dolor en funció de tota la resta de sintomatologia que presenta el pacient i de les característiques del dolor.
Llavors, per exemple, un cas típic de TPCV seria això, un dolor precordial amb palpitacions i que t'expliqui això, que les palpitacions comencen i acaben i realment és un dolor com molt definit i que és molt fàcil d'identificar la temporalitat del dolor. Després, si el dolor aquest té un quadre clínic molt respiratori o molt infecciós, pensaria més en una causa neumològica. En canvi, si el dolor aquest s'acompanya de síncopes o palpitacions, segurament pensaria més en una causa cardíaca i hauríem d'investigar més problemes genètics o problemes de malformacions cardíaques. I realment el dolor precordial típic en nens és molt poc freqüent, però sí que sempre segueixin aquest dolor opressiu, típic, mal definit, que també s'assembla bastant al dels adults. Llavors, què hem de fer a l'hora de l'exploració? Primer, mirar com està el nen, és a dir, una inspecció, veure que està conscient, que no té cap signe d'alarma que ens faci pensar que hem de córrer. Mirar que no tingui signes de traumatismes o, cicatrius de cirurgies. També mirar les dismòrfies facials de cara a identificar possibles quadres genètics, perquè, per exemple, com ha explicat abans la Mercè, malalties com el síndrome de Marfan-Hacke, com té una laxitud de les fibres elàstiques, sigui més propens a tenir prolapses de la vàlvula mitral, que es dilati l'aorta i facin aneurismes. Llavors, totes aquestes coses s'han de tenir en compte només mirant el nen, que ens pot donar molta informació. Mirar també si té signes de treball respiratori, coses així. Després, la palpació pot ser molt útil, sobretot amb les causes musculoesquelètiques, de cara a identificar punts d'inflamació que pugui haver-hi, una costocondritis, que tocant ja veiem que hi hagi punts d'inflamació que li fa mal, o veiem que algun moviment reprodueixi el dolor, perquè sigui un dolor de tipus molt mecànic, veure si hi ha irregularitats a nivell de la paret costal per pensar en malformacions o en traumatismes, mira si hi ha aire subcutani de cara a mirar si hi ha emfisema subcutani que crepita, per exemple, amb algun pneumotòrax. Després, la palpació abdominal és molt important perquè en general la patologia abdominal és un dolor molt inespecífic i és freqüent que patologia abdominal faci un dolor difús que pot irradiar tòrax. Llavors també ho hem de pensar. I també que els nens tampoc s'expliquen molt bé i llavors tot això ho hem de pensar. I per últim, molt important també l'auscultació tant respiratòria per mirar si hi ha algun soroll respiratori que ens faci pensar en una pneumonia, una hipoventilació per un pneumotòrax, similars de l'asma, i també l'auscultació cardíaca de cara a identificar arrítmies, de cara a identificar que hi hagi bufs per poder tractar alguna valvulopatia o, per exemple, un rocer pericàrdic per mirar si hi ha derrame, i tant en l'auscultació respiratòria, sobretot en la cardíaca, pensar que una auscultació normal no exclou que hi hagi una patologia que li estigui causant aquest problema. Pel que fa al tema de les exploracions complementàries que hem de fer, el primer de tot seria demanar una placa de tòrax, no? Aleshores, quan hem de demanar placa de tòrax? Quan aquest nen ha tingut un traumatisme important, d'acord? Quan ens hagin passat una moneda, per exemple, quan si trobem aire subcutani, nens que tinguin febre, alguna dada clínica que ens suggereixi alguna patologia respiratòria o cardíaca, o si volem valorar components ossis també, d'acord? Per part de la part de cardiologia, la valoració de cardiologia d'una radiografia de tòrax seria primer tot veure la mida cardíaca, no l'índex cardiotoràcic, que seria patològic en nounats a més de 0,6 i en adults o nens ja en edat normal, nens o d'adolescents, de preadolescents o adolescents, seria un índex cardiotòracic patològic de més de 0,5. Hem de valorar la silueta cardíaca, que un augment de mida en forma de tenda de campanya ens faria pensar en un vessament pericàrdic. Més fort? Que ens faria pensar en un vessament pericàrdic, que hi hagi una cardiomegàlia global, que ens faria pensar en una insuficiència cardíaca. També hem de mirar la vascularització pulmonar i si hi ha algun tipus d'anomalia associada. Perquè fa l'electro, d'acord? El més freqüent és que sigui normal, i ens serveix per detectar isquèmia versus arrítmies, bàsicament, d'acord? Quan hem de fer un electro?
si trobem un ritme cardíac que sigui anormal, no? O si trobem algun altre signe o símptoma, no? Que ens faci pensar en patologia cardíaca. En un electro, per exemple, coses que podem veure, no? Que a vegades també són asimptomàtiques, no? Si ens trobem signes d'hipertròfia ventricular esquerra, no? El que hem de descartar és que no tingui aquest nen una estenosi aòrtica, no? O bé que sigui una miocardiopatia hipertròfica, no? De totes formes, també hem de pensar que un electro normal no ens descartaria una miocardiopatia hipertròfica, perquè pot ser que sigui encara una fracció d'ejecció prou preservada com per no donar signes de sobrecàrrega a l'electro, que és el que veiem en aquest electro d'aquí baix. Veuríem un índex de Sokolov positiu que ens faria pensar en una hipertròfia. Pel que fa a un electro que fos un electro de pericarditis aguda, el que hem de tenir clar és que les alteracions que veiem són canviants en funció de l'evolució que té la pericarditis, que es pot classificar en 3 estadis. El primer de tot seria el més agut, que trobaríem una elevació de l'ECT, sobretot a D2, a UF i a totes les precordials esquerres, amb un descens a UVR i a UV1, d'acord? En l'estadi 2, que seria el segon i el tercer dia, veuríem que l'ECT es comença a normalitzar, en general, i hi ha un aplanament de la ONT. I en el tercer estadi, que seria entre la segona i la quarta setmana, aproximadament, el que trobem és una inversió de la ONT en les derivacions on s'havia elevat. Com veiem aquí a les imatges de sota, veiem l'estadi 1, el 2, el 3 i el 4. L'1 és el que tothom té al cap, aquesta elevació còncava de l'ECT, que a diferència d'un síndrome coronari agut, que seria una elevació rectilínia, és molt característica. Però també hem de tenir en compte que podem trobar-nos als altres electros i no per això hem de deixar de pensar que pugui ser una pericarditis aguda. I per últim, a l'estadi 4 seria que habitualment es normalitza els canvis que hi ha hagut prèviament a l'electro sobre els 2-4 mesos, però que a vegades ens podem trobar que hi hagi una persistència de dones T negatives, però això no significa que això sigui una pericarditis aguda, que sigui persistent o que hagi cronificat. Aleshores, de moment, tranquil·litat, si ens trobéssim això. Pel que fa al vessament pericàrdic, el que trobaríem serien QRS de baix voltatge en moltes derivacions, perquè el líquid que hi ha al voltant el que fa és atenuar l'activitat elèctrica que registra els electrodes. En el cas d'una malaltia de Kawasaki, estaria bé tenir un electro inicial per poder comparar, per això sempre és important fer-ne un, d'acord? I si veiéssim una afectació coronària, que és una cosa que és molt poc freqüent, el que podríem veure són unes patològiques, l'augment de l'ECT, que és rectilini, com he explicat abans, i la inversió de la ONT, i també és molt important veure els canvis especulars que trobaríem. Aleshores, segons les zones afectades, afectarien diferents regions. Això serviria també per diferenciar d'una pericarditis, que la pericarditis té una afectació difusa. I per últim de tot, en una crisi de taquicàrdia, el que també podríem veure serien ones delta o un escurçament del PR, que és característic del síndrome de Wolff-Parkinson-White, que és el que veiem en aquesta imatge d'aquí baix. També podríem demanar una analítica de sang, que ara s'han coat ja la bioquímica seca. Aleshores, si pensem en una afectació coronària, s'ha de fer una corba de tropos, que nosaltres tenim al paquet, que són les ultrasensibles. Si sospitem una pericarditis, també hem de demanar unes troponines per descartar una miopericarditis o una miocarditis. S'ha de fer un estudi de virus cardiotrops, que això ja seria més de forma ambulatòria, per descartar diferents etiologies de pericarditis vírica. També s'hauria de demanar uns ANAs i unes hormones tiroideals per acabar de completar l'estudi. S'hauria de demanar una ecocàrdio transtoràcica, que als CAPs tenim ecògraf, per tant, si algú en sap o algú s'anima a prendre'n, ho pot fer, d'acord? I sobretot el més important és descartar el vessament pericàrdic o no, per saber si tenim una afectació hemodinàmica o no. El més important és valorar així per sobre la forma i la funcionalitat cardíaca i de les vàlvules. I altres proves que ja serien de forma ambulatòria seria demanar un Holter, una ergometria, o si pensem en una coronarioperitia, un cateterisme cardíac. I ara una mica, si ens trobéssim en aquests casos, quan derivar-lo al cardiòleg. En principi seria quan trobem un pacient que té... Que giris la... Sí, però... Si ens canviem, et sembla? Sí. Sí, millor. Quan tenim antecedents familiars de mort sobtada, amb síndromes de cutell llarg, hipertròfica, una mica tots els antecedents familiars que hem anat explicant, no? No està bé? Continuem. Antecedents personals de que el nen sí que tingui una afectació cardíaca. Si es desencadena o empitjora amb l'exercici, dolors de tipus d'Angor, s'acompanya de símptomes d'alarma, com podria ser mareig, com pot ser vegetatisme, palpitacions, qualsevol d'altres aquestes causes que hem estat explicant que tenen com més una afectació que ens dona més la sensació cardíaca que altres coses. Quan trobem alguna alteració en les proves complementàries, un electroalterat, l'exploració física, radiografia, qualsevol prova complementària que ens dona idea que és alguna cosa cardíaca, doncs l'hauríem de derivar.
i, com no, sempre tenim el component d'aquesta ansietat familiar o de si realment trobem alguna afectació. Aleshores, casos clínics. Ens pensàvem que podíem interaccionar amb els d'això, que veiem que no, és a dir, que interaccionarem amb la sala i ja està. Aleshores, tenim el primer cas d'una nena de 12 anys que consulta per dolor toràcic de 2 dies d'evolució, com antecedents personals, no té al·lèrgies i ens explica que fa 3 setmanes va tenir una gastroenteritis. L'exploració és normal, llavors què li preguntaríem? Què podríem dir-li a l'anamnesis per acabar de saber aquest dolor cap a on tiraria? Bueno, si no anem dient, Vale. Quan va començar el dolor, podríem fer una mica el que hem estat dient. Sí, però va començar de cop, va més ser paulatinament, si s'associa a alguna febre, si té alguna si té vegetatisme, si s'ha marejat, on és exactament que li fa mal, perquè clar, al final el dolor toràcic és molt extens, no és el mateix el dolor costal que el centre, que el coll, és difícil, o les mames, aleshores una miqueta on va començar. Com és la intensitat del dolor? Amb els nens més petits podríem fer una cara que ens digui més o menys, en aquest cas té 12 anys, podríem fer l'escala d'EVA, és probable que el fes bé. Com és aquest dolor, si les característiques, que a vegades potser aquest és més complicat de dir, i si té relació amb els moviments, amb els esforços. En aquest cas, aquesta nena ens diu que el dolor està en el centre del tòrax, que se li irradia al coll i a la mandíbula, que és la primera vegada que té un dolor així, que va començar com amb una molèstia i a poc es va anar intensificant fins a arribar a un EVA de 5-6, que és el que té ara i que s'ha mantingut. No sap descriure gairebé les característiques del dolor, però sí que va tenint com episodis d'una mica de dísnia que tampoc saps si és perquè estàs tan angoixada pel dolor o realment tenen a veure amb el dolor. I llavors sí que ens destaca que el dolor empitjora, sobretot amb decúbit supí, però millora sentada. Clar, aquí ens dona la clau del que hem de buscar, no? Li fem un electro, la primera prova... No, escoltació i l'exploració física normal. Podríem trobar-ho, el problema és que normalment és complicat. Tampoc tenim l'oïda molt entrenada, crec que a vegades, encara que hi hagués, no sé fins a quin punt al mig d'urgències, sentiríem alguna cosa, però en aquest cas no es va sentir. I veiem un electro típic del que hem estat explicant, amb una elevació de CT quasi a totes les derivacions, i llavors el diagnòstic que amb l'anamnesis ja anàvem molt dirigits, perquè en el moment que tots heu rigut, perquè ja sabíem cap on tirava, l'electro ens ho confirma. El següent cas és un nen de 7 anys que refereix dolor toràcic de setmanes d'evolució, no té clínica respiratòria, ni signes d'alarma, ni nivell cardíac, ni res. Com a antecedents no té al·lèrgies ni té cap antecedent de rellevància. Llavors, li podem preguntar una miqueta el mateix que hem fet. Clar, en aquest cas és un nen de 7 anys, potser és més complicat, no? Intentem dir-li, és molt difícil que ens expliqui ni característiques, com a molt ens pot dir des de fa quan i on li fa mal i poca cosa més, no? Aleshores, li preguntem al nen i el nen ens diu que juga a futbol i l'únic que sap és que ara no pot jugar a futbol perquè li fa mal. Però que quan no està jugant a futbol i està a la classe i està normal, doncs està bé, que només és quan és porter i llavors no pot aixecar i no pot parar la pilota quan juga a futbol. Això, que en realitat no ens està dient res perquè no ens explica cap característica, sí que ens diu que quan el nen està sentat no té dolor i que aquest dolor sí que té relació quan ell fa esport, quan ell fa de porter, quan ell para una pilota. És a dir, que sí que ens està donant unes característiques que aquest dolor sembla que no et ve tan cardíac, que podria ser alguna cosa més muscular, que és quan té alteració, no? Aleshores, l'exploració és normal, no té hematomes, no té quimosis, no té signes flogòtics. Aleshores, quan fem l'exploració, té dolor a la palpació intercostal dreta, entre la quarta i la cinquena costella. I en aquest cas no trobem crepitacions ni cap altra alteració. Aleshores, quina exploració complementària fem? En principi cap. No tenim cap signes per fer-li cap prova. No ens dona cap sensació de que realment hi hagi alguna costella trencada, tampoc ens explica cap cop ni res, no notem res, en principi no hauríem de fer cap exploració i ho diagnosticaríem com un esguinç muscular intercostal i ho deixaríem així. Antiinflamatoris, però no hauríem de fer cap prova més. I ja l'últim cas és una nena de 6 anys que refereix dolor toràcic a forma ocasional quan fa esforços, que no ho relaciona amb moviments i des d'això sí que fa des d'un temps. En aquest cas, que és important, que ens explica com a antecedents el pare d'una mort sobtada als 37 anys que no va arribar a afiliar-se. Ella no té al·lèrgies i la pacient no té cap antecedent. Aleshores, amb 6 anys també és complicat. La mare ens explica que la nena de tant en tant es va queixant com un dolor al tòrax, que ella diu que és com si li apretessin cap a dintre, i que quan té aquests dolors es mareja una miqueta, a vegades sua una mica
i que de tant en tant li dona la sensació que és com si el cor el tingués al coll i que li va molt ràpid. Ens explica, això en aquest cas sí que ens hauria de fer saltar l'alarma i dir això no és normal i hauríem de mirar bé el cas. Aleshores, això en aquest cas era normal, li fem un electro i veiem, es veuen les ondes delta, no sé si aquí ho veieu bé, però sí que es veu el PR molt acortat i la ona delta, sí, es veuen molt, es veuen tant a la U, sí, la veritat és que aquest electro es veu bastant bé i ho podríem diagnosticar com un Wolff Parkinson-White, però ja les característiques del dolor que ens està explicant sí que en els 3 casos, una cosa més aguda, una cosa més mecànica i una cosa que ja sí que amb l'antecedent del pare ja ens havia de cridar una mica l'atenció, però també la nena, el tipus de dolor, ens va orientant, amb l'anamnesi, ens orienta molt al que podem trobar després. I això seria tot. Moltes gràcies. Sí, això... He de parar gravació o no?